Aquest tinc podiu dels llibres més antics. És un Winchester del llibre 22 de l'any 1898. És de les primeres armes que es van fer automàtiques. És del 22, és de plena època de l'Oeste. Tirava el 22, es carrega per darrere. I és de les primeres armes que van ser de tiro semiautomàtic. Hi ha una pel·lícula que és de l'època de ple Oeste. Doncs aquí tenim una carabina, que és un Mauser espanyol, fabricat a Alemanya l'any 1892, i és de les primeres armes de forrellat que es van fer servir aquí a Espanya. Aquestes venen després dels rifles que hi havia hagut, que se'n deien rolling block, dels Remingtons, que es feien servir a la guerra de Cuba i que els americans van fer la guerra amb els espanyols. Aquest és un arma de cavalleria, que és molt curta, que normalment els fusells arriben fins aquí, portades així. I era amb el forrellat així tombat, perquè es podia portar a la funda que portaven el cavall. I això no feia nosa, perquè els altres el forrellat és dret i no fa nosa. És una arma de repetició, tira 5, bueno, pot carregar 5 trets i és del calibre 7.62. I és el que es feia servir des de la Primera Guerra Mundial a la guerra d'aquí i últimament ho portaven els guàrdies jurats. Aquí tenim doncs, un fusell que va servir a la Primera Guerra Mundial. És un Carl Gustav que va servir des del 1914 fins a principis de la Segona Guerra Mundial. És una arma també de forrellat, de tiro de repetició, i és una arma molt apreciada pels col·leccionistes perquè queden molts pocs exemplars d'aquests. És un fusell que és molt llarg, que estava acoplat amb una baioneta que podia fer a mig metro. O sigui que entre baioneta i fusell s'anava cap als 2 metres d'alçada. Va ser una arma molt precisa, fabricat amb una certa de primera categoria, i també és una arma molt apreciada perquè és una arma històrica de temps ja passats i que va fer un servei durant 2 guerres, entre la Primera i la Segona Guerra Mundial. Bé, aquí tenim un fusell, que aquesta és de l'època del conqueriment de l'oest americà. És un fusell Kentucky, que és de pedra foguera. Hi posava una pedra de sílex, que això és el rasclet que rascava aquí, feia una guspira i per aquí iniciava la pólvora que encenia tot el canó. És una arma d'avantcarga que es carrega per la boca una porció de pólvora, que s'hi posa la bala que és de plom, i amb la baqueta s'ataca la munició fins que arriba al seu fons. Llavors, aquesta arma es feia servir per anar a caçar els grans búfals dels plans d'Estats Units. Ara, si veieu, faran de guspira. I això era el que feia petar. Aquest és molt ben conservat perquè és una rèplica d'aquelles que hi havia al segle passat. És una arma que es fa servir ara doncs, per tiros de bancàrrega, per competicions de tir, i són rèpliques perquè originals se'n troben poques, perquè clar, hem de pensar que ja té cap a 150 anys. O sigui, també és una arma molt maca, i per competicions com ara avui que fem la tirada rifle històric, doncs va bé perquè es pot gaudir d'una arma que té ja més d'una centúria. I com a cosa moderna, aquí tenim el típic, el famós Kalashnikov AK-47, però aquest no és el 47. Aquest és una rèplica, o sigui, feta més moderna. Aquest és el que s'està ampliant ara, aquestes guerres de l'Orient. És una arma que tira 43 amb aquest carregador. Es posa per sota. Es carrega per aquí. I aquesta és una arma que ja està arreglada per vendre per ús civil. No és els que van a la guerra, perquè és una arma ja molt sofisticada. El cert és més bo, porta una ullera, un visor, i aquí porta també per agafar, perquè sigui més pràctic de disparar. Aquí a Espanya aquestes armes es poden tenir perquè estan legalitzades i no tiren
em tira un metrallador, sinó que tiren de tret a tret i es pot tenir per un civil, per anar a caçar o fer concursos de tiro. Aquesta doncs és de les últimes models que ha fet la casa Kalashnikov. L'origen d'aquest fusell doncs és rus i ara és el tipus de guerra, que és més senzill, que és amb culata de fusta i de pistolet també, que és una arma molt senzilla, que el preu normal són entre 250 i 300 euros, que el que valen al mercat d'aquests països àrabs, que hi ha tants ara, tants conflictes bèl·lics. Queda una caseta lliure. La número 10. Però aquella carretera sí que la feien tot llarg. It's been a long day without you, my friend. Això és un Mauser espanyol de l'any 1916, calibre 7x62. És una arma que va ser utilitzada per diferents exèrcits, a part de l'espanyol, i va estar en servei durant moltíssims anys. És una arma, tot i ser una arma de guerra, és una arma molt precisa i és una arma molt apreciada pels franctiradors. Teniu mitja hora. Tots teniu mitja hora. En el cas de tots vosaltres que tireu amb munició metàl·lica, amb bala, teniu mitja hora per tirar 20 tiros en aquesta mateixa diana. O sigui, agafeu-vos-ho bé, com vosaltres mateixos us reguleu el temps, d'aquí mitja hora plegarem. En el teu cas, que és amb encàrrega, amb el mateix temps, mitja hora, 8 tiros. Vale? Això a partir del moment que toqui el pito. Quan torni a tocar, s'ha acabat el tema. Good things we've been through, then I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. First you both go out your way and the vibe is feeling strong and what's small turn to a friendship turn to a bond and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn. And that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. So let the light guide your way. Yeah. And every road you take will always lead you home. Oh, yeah. Pots, és una arma convencional, és una rèplica. Aquest tipus d'arma va ser la primera de totes, la primera de bancàrrega per dalt, evidentment en pólvora. I la segona que vam fer amb un cartutxo de paper, el qual s'introduïa, el paper cremava, i després van inventar el que és el cartutxo metàl·lic per tot el món. Per què ho van fer? Perquè quan anaven a la guerra doncs necessitaven algú més potent i més ràpid. Després hi havia les pistoles, que a l'oest no en coneix, que pum pum hi van a tot arreu, i no era així, no eren de bancàrrega,
es tenien que carregar, la pólvora feia molt bé, la humitat la feia molt bé i no es disparaven. El desavantatge que tenia del paper amb aquesta és que el paper a vegades hasta el mateix cavall mataven. I aquestes les portaven penjades aquí més curtes, en el cavall, i a vegades el cavall havia mort per això. Per això la van inventar més llarga, perquè no matés el cavall i no es disparessin ells. El que passa és que després es va succeir per les persones per poder anar a caçar. Què significava? Que un tio era una caça. Tenien de caminar milers de quilòmetres per poder anar a buscar el búfal, principalment que era el que hi havia, o altres animals, i si no ho detectaven, era un tio. Si fallaven, no menjaven. A vegades el búfal s'espantava i marxava. Vull dir que era difícil perquè és un arma que pesa moltíssim. I tenien de tenir molta consciència del que feien. És simplement supervivència. Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. I'm a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Amb el que marxava. D'armes originals. Tercer classificat, Ramon Sala amb 83 punts. Segon classificat, d'armes originals amb 134 punts, Albert Muntada. I primer classificat, amb armes originals, David Corriu, amb 145 punts. Oh, hey! Right there when I need.
perquè per molts anys ens puguem anar retrobant en tirades com aquesta i d'altres de similars. Vinga! Tots som cordes. Per vosaltres. Salut.